Bueno, aquest any hem muntat la segona cursa solidària pel treball digne, en commemoració del Dia Mundial del Treball Digne, que és el dia 7, i aquest any vàrem decidir fer dos recorreguts alternatius. Una marxa per caminar de 5 quilòmetres i la cursa cronometrada pels experts de 10 quilòmetres. La veritat és que ha sigut un èxit total, la gent s'ha bolcat totalment amb el projecte que hem portat aquest any, que era la lluita de l'Arnau, i hem arribat pràcticament als 600 inscrits, uns que són meitat de recorregut de 10 quilòmetres i de 5. Estem molt contents, a part hem muntat més activitats, una mica lligada al món infantil, que és el nostre, a qui anava dirigit aquest projecte de la lluita de l'Arnau, i bueno, estem molt contents. L'Arnau és el meu fill i vam crear la lluita d'Arnau i els seus amics el 2012, una mica moguts per ajudar els que ens havien ajudat en tot aquest tràngol que ha tingut el meu fill, que ha tingut histiocitosi, que és un tipus de càncer infantil molt poc conegut. Llavors vam crear la lluita i el que fem és recaptar diners perquè es pugui financiar una línia d'investigació a l'Hospital Sant Joan de Déu, en concret per la histiocitosi, però els diners van destinats al laboratori d'investigació del càncer infantil. I bueno, estem molt contents avui perquè hem tingut la gent ha respost molt bé, ha recolzat molt bé la causa, més de 500, entre 5, sí, prop dels 600, 600 persones avui que estan o bé corrents o bé caminant o bé ballant, que també hi ha noies que estan ballant. I bueno, no, només puc dir que moltes gràcies als participants, a les empreses col·laboradores i als voluntaris, que sense ells no podríem fer tot això. La veritat és que ha estat una cursa fantàstica, un ambient espectacular. Jo crec que la primera va servir per rodar i aquesta ha estat, doncs, la de consolidació, no? Ara veure, doncs, amb tanta emoció, doncs, tothom abraçat, a la Irene, a l'Oliver, els pares de l'Arnau, doncs, demostra que des de l'UGT i des de Parets, doncs, es té una sensibilitat per a aquells que més ho necessiten. Probablement d'això en tindria que emprendre molta gent i moltes institucions. I penso que al final l'important és això, no? És a dir, estar al costat d'aquells que ho estan passant tan malament. Crec que el càncer infantil no tindria que existir, perquè no hi ha dret que nens i nenes, doncs, tinguin aquesta maleïda malaltia. I penso que ha estat un exemple de civisme i sobretot d'un dia esportiu per tothom, que hem disfrutat moltíssim.